Hola, sóc la Gemma Lienas. Què tal porteu la lectura aquest any 2013? Jo us vull recomanar Stoner, aquest llibre de John Williams, publicat per Edicions 62 en català i per Baile del Sol en castellà. Aquest llibre me'l va recomanar una de les meves germanes i quan me'l va recomanar em va dir no té res però és magnífic, i la veritat és que sí, és magnífic. És un llibre que està escrit amb molta senzillesa, amb molta delicadesa i que t'atrapa precisament per això i també perquè el seu protagonista t'arrossega. El seu protagonista, William Stoner, és un noi, fill d'uns camperols del Middle West americà. És una família molt humil que decideix fer un esforç per enviar el seu fill a estudiar agricultura a la universitat i el noi comença estudiant agricultura, però al cap d'un temps descobreix la literatura i quan descobreix la literatura es queda tan colpit, és com si l'hagués atravessat un llamp i decideix que la seva vida serà la literatura, fins al punt que no torna mai més al camp amb els seus pares i es queda com a professor a la universitat, però tot i això Stoner no és feliç, no és gens feliç. És un llibre que ha estat un gran descobriment per mi i per molta gent. De fet, John Williams és un autor dels anys 60, aquest llibre el va escriure als anys 60, però havia passat desapercebut per la gent i en aquest moment la New York Review of Books el considera un clàssic de la literatura, o sigui que us el recomano vivament.